Aquest gest serà un 28% més barat per 14 empreses de les franqueses, membres de l'Associació d'Empresaris i Propietaris de Polígons. L'entitat ha establert un sistema de compra col·lectiva d'energia perquè els seus membres puguin abaratir costos. La rebaixa s'aplicarà a partir de l'1 de juliol a 48 punts de consum de les 14 empreses, que van posar com a requisit que l'energia fos 100% renovable. La quantitat d'empreses que s'han incorporat són majoritàriament també de producció i tindran un estalvi d'un 28% respecte als costos que teníem a la licitació anterior. En alguns casos, inclús podria ser superior si la tarifa que teníem contractada no era més alta que la que teníem nosaltres de partida d'origen. Aquest és el segon any que les empreses de l'associació s'uneixen per la compra col·lectiva d'aquest subministrament. Tot el procés s'ha tramitat a través de notari per assegurar, diuen, la transparència del procés. El sentit de l'associacionisme és, amb la unió de tots, tindre més força. Llavors tenir més força amb tots els actors, com pot ser l'administració pública o poden ser proveïdors d'energia, com és en aquest cas. Els empresaris treballen en diversos projectes més. Un d'ells és el de fomentar l'autoconsum i redistribuir entre totes les empreses participants l'energia que es generi amb plaques fotovoltaiques en una xarxa local.